Molt bona tarda. Iniciem aquest ple ordinari, el darrer d'aquest mandat. Demanar disculpes als veïns que ens veuran aquesta tarda o a partir de demà, en una estona, perquè hem tingut problemes de connexió. Agrair al públic que avui ens acompanya també. És una alegria veure que, com a mínim, els dos darrers plens d'aquest mandat tenim públic. En un inici no es podia pel tema pandèmia, però ara que hem obert a la ciutadania us donem la benvinguda. Iniciem aquest ple amb el punt 1, presidència, amb el 1, aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte del ple ordinari número 2, de data 13 de març del 2023. Alguna qüestió? Doncs passaríem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. 1.2, donar compte dels decrets d'alcaldia. La senyora secretària té la paraula. Es dona compte del ple de la corporació dels decrets d'alcaldia que estan relacionats amb la documentació tramesa als senyors regidors. Moltes gràcies. 1.3, donar compte de la relació succinta dels decrets d'alcaldia. La senyora secretària té la paraula. Es dona compte de la relació succinta dels decrets d'alcaldia dictats des del dia 1 de març de 2023 fins al dia 27 d'abril de 2023, que comprenen el número 447 al 853, respectivament. Moltes gràcies. Passaríem al punt 2, àrea d'economia, hisenda, règim interior, promoció econòmica, innovació i noves tecnologies. 2.1, proposta d'aprovació de la modificació de crèdit 12-2023 per transferència entre partides. La senyora secretària té la paraula. Es proposa al ple de la corporació l'adopció del següent acord. Primer, aprovar la modificació de crèdit 12-2023 per la modalitat de transferència entre partides a diferent grup de despesa descrita en la documentació tramesa als senyors regidors. Segon, exposar al públic aquesta modificació de crèdit durant el termini de 15 dies. I tercer, la modificació de crèdit aprovada definitivament entrarà en vigor una vegada publicada en el butlletí oficial de la província de Barcelona. Moltes gràcies. Alguna qüestió? Doncs passaríem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor del PSC, Junts per Vilanova, Esquerra Republicana i les abstencions d'UB365 i Vilanova Alternativa. Passaríem al punt 3, àrea de joventut, cultura, educació, participació ciutadana, festes, agermanament i solidaritat. Proposta d'acord per manifestar la voluntat de donar continuïtat al Pla Educatiu d'Entorn de Vilanova del Camí. La senyora secretària té la paraula. Es proposa al ple de la corporació l'adopció del següent acord. Primer, manifestar la voluntat de donar continuïtat al Pla Educatiu d'Entorn de Vilanova del Camí pels propers cursos mitjançant conveni de col·laboració amb el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya i, segon, comunicar aquest acord al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Alguna qüestió? Doncs passaríem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt 4, àrea d'esports, serveis socials, igualtat, salut, sanitat i consum. 4.1, proposta d'aprovació del conveni per la prestació de serveis del Departament de Benestar Social i Ciutadania del Consell Comarcal de l'Anoia, relatiu al catàleg de serveis als municipis pel període 2023. La senyora secretària té la paraula. Es proposa al ple de la corporació l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el conveni per la prestació de serveis del Departament de Benestar Social i Atenció a la Ciutadania del Consell Comarcal de l'Anoia a l'Ajuntament de Vilanova del Camí. Segon, aprovar la despesa que comporta aquest conveni per un import aproximat de 186.529,45 euros. I tercer, facultar l'alcaldessa presidenta de la corporació per la signatura del conveni i els seus annexos. Moltes gràcies. Alguna qüestió? Doncs passaríem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. 4.2, proposta d'aprovació de l'addenda de pròrroga del conveni de col·laboració entre l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament de Vilanova del Camí, relatiu al programa de la mediació per al lloguer social d'habitatges per l'any 23, hi ha una errada a la convocatòria. La senyora secretària té la paraula. Es proposa al ple de la corporació l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'addenda de pròrroga del conveni de col·laboració entre l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament de Vilanova del Camí relatiu al programa de mediació per al lloguer social d'habitatges per a l'any 2023. Segon, publicar l'addenda de pròrroga del conveni, una vegada signada. Tercer, notificar el present acord a les parts interessades. Quart, facultar l'alcaldessa presidenta de l'Ajuntament per a la signatura del conveni i tot allò que d'ells se'n derivi. Moltes gràcies. Alguna qüestió? Doncs passaríem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passaríem al darrer punt, abans dels precs i preguntes, que és el punt 5è, mocions. Moció que presentem als grups municipals de l'Ajuntament de Vilanova del Camí, PSC, Junts per Vilanova, Vilanova Alternativa i UB365 per establir mesures correctores urgents a la sequera i per un nou cicle d'aigua resilient al canvi climàtic. El senyor Rafa Gavarri té la paraula.
Moció que presenta el grup municipal de l'Ajuntament de Vilanova del Camí, PSC i Junts per Vilanova per establir mesures correctores urgents a la sequera per un nou cicle de l'aigua resilient al canvi climàtic. Per tot això, es proposa al ple municipal dels següents acords. 1. Instar la Generalitat de Catalunya a establir mesures correctores en l'àmbit de l'eficiència dels consums i restauració d'espais fluvials, una dotació pressupostària en inversions de modernització, millores dels regadius, ajudes a les comunitats de que va solo. També subvencions a les locals per obres de connexió a les noves fonts i millora en la qualitat de l'aigua i ecosistemes. 2. Instar la Generalitat de Catalunya a adoptar una partida pressupostària per impulsar mesures relatives a les noves fonts d'aigües més resilients i a l'ampliació de recursos per a la millora de les desalinitzadores i la construcció d'una nova planta a la conca del Foix, així com impulsar projectes en matèria de regeneració de l'aigua. 3. Instar la Generalitat de Catalunya a preveure... Insta la Generalitat de Catalunya a preveure pressupostàriament la construcció d'una nova estació de tractament de l'aigua potable, ETAP, al Besòs, i millorar diverses les ETAP del Besòs i millorar en tractament l'extracció, recàrrega de l'aigua subterrània i derivaments de rieres. 4. Instar la Generalitat de Catalunya a ser diligents en la contractació de les mesures extraordinàries i urgents per fer front a la situació de sequera excepcional, per iniciar la licitació i execució d'una urgència de les partides d'inversió proposades. 5. Instar la Generalitat de Catalunya a mantenir un diàleg constant amb els municipis per tal de consensuar i establir mesures correctores en cada àmbit donada l'excepcionalitat de cada territori i no limitar-ho al règim sancionador o d'incompliment o no. En situacions excepcionals mai es poden perdre l'entesa amb els principals actors que són els territoris. 6. Donar compte de la present moció MHP de la Generalitat de Catalunya i el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya i els diferents grups parlamentaris del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies, senyor Gavarri. Un incís només, el títol de la moció contemplava només els dos partits inicials de govern i es van afegir, com he dit, a Vilanova Alternativa i UB365. Si no hi ha cap qüestió, doncs passaríem a votació. Sí, senyor Bernaldez. Aquí, doncs, evidentment, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. Sí que pensem que, malgrat tot això, que ho trobem molt positiu i que es demani tot això, doncs són uns mínims, no?, que hauríem de fer com a Ajuntament. I sí que pensem, doncs, que també és molt important la tasca que fem com a consistori des de l'Ajuntament, no?, d'intentar fer una feina molt educativa a nivell, doncs, del veí de peu que es dutxa a casa, que omple la piscina de casa si en té i que faci un ús responsable, no?, perquè penso que és el que diem, no?, un granet de sorra posat per cadascú també ens pot ajudar molt a combatir, doncs, aquesta sequera que estem patint i la que patirem. Moltes gràcies, senyor Bernades. L'Ajuntament, el consistori, en això estem. No sé si és conscient, també vam tenir fa aproximadament un mes i mig, dos mesos, una exposició a la plaça del Mercat on van passar molts alumnes dels nostres centres i l'hem tingut per conscienciar. Farem tantes mesures com siguin necessàries per conscienciar tots els veïns i veïnes de Vilanova per aquesta sequera que tenim, que siguin i facin un ús responsable. Gràcies, senyor Bernades. Doncs passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Ara sí, passaríem al darrer punt d'aquest ple, que és el número 6, precs i preguntes. Algun prec, senyor? Teniu preguntes o precs per part d'Esquerra? Doncs abans... Sí. L'últim és tancament d'actes, és extraordinari i no n'hi haurà precs i preguntes. Doncs abans de donar-li la paraula al senyor Palacio, sí que m'agradaria dir que als veïns i veïnes que ens veuran que previ a aquest ple hem fet una comissió especial de comptes per l'exercici 2022 i dir que tenim a l'Ajuntament de Vilanova del Camí un estalvi net de prop de 250.000 euros, un endeutament d'un 49% quan la llei preveu un 75%,
Per tant, podem dir que complim els objectius 100% d'estabilitat pressupostària. Com que l'hem fet ara mateix, abans de començar el ple, donar aquestes dades als veïns i veïnes del nostre municipi. Ara sí, senyor Palacios. Gracias. Bien, seré muy breve. Simplemente, bueno, como casi todo el mundo sabe, Vilanova Alternativa no se va a volver a presentar en estas elecciones y queríamos pues comentar o agradecer cuatro cosas rápidas, cuatro puntos rápidos. En primer lugar, agradecer a, me dijo la cámara porque como no ha venido el público no nos ven, perdonad que os dé un poco la espalda. En primer lugar, agradecer a todos aquellos vecinos y vecinas de Vilanova del Camí su apoyo, su voto en alguna de las elecciones a las cuales nos hemos presentado. Ese apoyo para nosotros ha significado mucho. Somos una agrupación o un partido local, no tenemos una marca detrás que nos arrastre votos. Y para nosotros ha sido un orgullo que nos ha permitido hacer aquello por lo cual se creó Vilanova Alternativa, que ha sido trabajar por y para Vilanova del Camí. Y lo hemos hecho, como siempre dijimos a los vecinos, cumpliendo nuestros principios, con honradez, con educación, con respeto y siempre intentando construir y no destruir. En segundo lugar, queremos agradecer y reconocer el trabajo que hacen todos los técnicos y todos los trabajadores del Ayuntamiento de Vilanova del Camí. Los regidores, el alcalde o la alcaldesa, no dejamos de ser simples pilotos, pero todo el mundo sabe, si me permitís el símil automovilístico, que si no tienes un buen coche, un buen piloto no llega a ningún lado. Podemos decir con orgullo que Vilanova del Camí tiene un verdadero Fórmula 1, el mejor de la parrilla, y yo, en nombre de Vilanova Alternativa, queríamos agradecer el trato y el trabajo y el buen trabajo que hacen cada día todos los trabajadores y técnicos de esta casa. Jo especialment li volia agrair a les dues persones que hem estat detingut, a la interventora i a la secretària. Gràcies per la bona feina, gràcies per la professionalitat i sobretot gràcies pel bon tracte. En tercer lugar, agradecerles a todas aquellas personas que han formado parte de las listas o del grupo de Vilanova Alternativa. Lo más fácil es ir adelante, los que están detrás hacen un trabajo en la sombra impagable y les queremos dedicar su dedicación y su buen trabajo por Vilanova del Camí, en especial a Mariano Tostado, trabajador incansable y buen amigo. Y por último, y acabo ya, agradecerles a las tres personas que han sido regidoras conmigo en algún momento u otro de alguna de las legislaturas, a José Ortiz, a Camilo Grados y a Silvia Cáceres. Gracias por vuestra dedicación, por vuestro trabajo, por Vilanova del Camí, siempre de donde nos ha tocado, sea gobernando o sea en la oposición. Los proyectos y lo que se ha conseguido por Vilanova del Camí quede ahí. Y como para finalizar, solo quería agradecer pues, vuestra dedicación, vuestro trabajo como regidores. Gracias por ser buenos regidores, gracias por ser buenos amigos y mejores personas. Doncs crec que parlo en nom del consistori, agrair la feina i la dedicació de Vilanova Alternativa vers el municipi. Demanem que traslladi també la gratitud als regidors que han passat pel consistori i traslladarem, si no ho veuen els treballadors, els agraïments que ha fet. Moltes gràcies, et desitjo personalment el millor, Francisco, tant a tu com als que han passat per Vilanova Alternativa. Sí, senyora González. No estava tampoc previst intervenir, però crec que és de rebut, després de la intervenció del senyor Palacios, dir també quatre paraules en nom de Vilanova 365. La veritat és que potser és amb el grup amb el que més ens sentim identificats, perquè Vilanova 365 va néixer també amb les mateixes motivacions i interessos que va néixer Vilanova Alternativa. Segurament podríem haver tingut un futur diferent, però a vegades el camí et porta per diferents travessies. I la veritat és que d'una manera o d'altra, i també ho dic a nivell personalment o a nivell polític, hem estat enfrontats alguna vegada, no ens oblidem de moltes coses de les que han passat, però sí que és veritat que sí que pots arribar a no oblidar, però sí a continuar el camí i deixar les coses enrere. I la veritat és que tant el Francisco Palacios com el grup que representa crec que ha sigut una peça important a Vilanova del Camí, políticament parlant. Hi ha hagut potser més encerts que altra cosa, i aquest camí al final t'ha portat potser a dir estar aquí i totalment respectable. Per el que fa a nosaltres ha sigut
en moltes ocasions un plaer compartir el camí amb vosaltres. En algunes ocasions no, també t'ho haig de dir, però agrair-te també la feina que has fet per Vilanova, perquè al final, després de tot el que passi entre nosaltres o el que passi entre els partits, en el fons sabem que tothom, els que estem aquí, ens presentem per un bé comú, que és el millor per Vilanova. I amb aquesta voluntat de servei que els que estem aquí i els que ens presentem en unes eleccions municipals tenim, no? I Vilanova Alternativa ha sigut un exemple d'això. Doncs això, no? Felicitar la tasca que heu fet durant tots aquests anys, que ho traslladeu també a les persones que ha format Vilanova Alternativa en aquests diferents mandats i sobretot amb els regidors que hem pogut compartir aquest camí. No? Gràcies per la teva feina i molta sort amb el que engeguis, sigui el que sigui. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna paraula més? Doncs queda dit totes aquestes paraules d'agraïment, l'aplaudiment del consistori i que vagi molt bé. Doncs hem acabat aquest ple. Donaríem pas als precs i preguntes del públic, si n'hi ha alguna. Per la cara de sorpresos crec que no tenim més val. Doncs donaria per finalitzat aquest ple. Moltes gràcies a tots per l'assistència.